ens agradaria donar una càlida benvinguda a totes aquelles persones que avui estan presents dels pobles, viles i contrades properes i llunyanes d'Òdena. Avui és un dia, el dia de la nostra festa major, al qual volem donar més caràcter tradicional català. Tots els dies 1 de maig, des de fa uns anys, s'organitzen els actes que més ens identifiquen i amb els quals refermem la nostra catalanitat, la nostra manera de ser i de viure. La proclamació dels hereus i pubilles, hereuets i pubilletes d'Òdena i l'Espel, el 42è concurs nacional de colles sardanistes, enguany amb 30 colles d'arreu del país, i la cercavila i el ball de Crespelles, el nostre ball, la dansa de tots els odanencs i odanenques que omplen els carrers i places de molts centenars de ciutadans. Són la clara demostració que ens ho creiem, que ho som, que ho vivim i que ocupa una part molt important dins la nostra ànima i ens omple d'orgull. Després de nits humides a la carretera, ell se'm va posar davant, no em vaig saber controlar, caure al mig d'una bassa de sang. És un orgull per mi acomiadar-me d'aquest any en aquesta plaça tan especial. Especial perquè primerament fou en ella on em van donar l'oportunitat de formar part d'aquesta enorme família. Però sobretot perquè la plaça de la Font d'Òdena desprèn cultura, tradició, catalanisme. Puc marxar sense donar gràcies a tots aquells que d'alguna manera o altra han fet més planer aquest camí i m'han acompanyat. Ja sigui des de l'Ajuntament, gràcies Ramona i Cristina, des de casa, doncs tenir el vestit sempre a punt per la següent proclamació no és feina fàcil, i ma mare, doncs, fent mil i una peripècies ho ha aconseguit sempre. Evidentment, també he d'agrair la companyia indiscutible de la Mireia, la meva pubilla. Moltes gràcies per ser-hi sempre. La teva companyia sempre s'agraeix. Visca Òdena, visca el pubillatge i visca Catalunya! És temps de ser valents, és temps de ser conscients que cal cor i cervell i no volem perdre ningú.
que ens han aportat una mica més el que ha estat i ha significat per vosaltres aquest any de pubillatge. Per mi, doncs, és molt especial parlar avui. I volia dedicar les meves últimes paraules com a segona dama de la Catalunya Central a cada pubilla i cada hereu, cada dama i cada fadrí i sobretot als representants que avui s'acomiaden, la Mireia i en Xavi. Gràcies, que acabeu de passar una bona festa major. M'agraden més les paraules que els números, però a vegades un número és més clar. Avui aquí a Òdena han vingut, m'han dit, quasi un centenar d'hereus i pubilles d'arreu de Catalunya. I això és un número de mèrit de la vostra feina ben feta que heu fet aquest any. Aquí m'hi sento com a casa. Sona tòpic, però què vols fer-hi? És així. Aquí he conegut persones i he enllaçat amistats molt fortes i això em fa molt feliç. És impossible imaginar un pubillatge fort sense aquesta població. Òdena sempre convenç i aquest any no ha estat menys. Xavi i Mireia, estic segur que sou uns referents pels hereus i pubilles que han sortit fa poc. De fet, sou un referent i sereu un referent per mi. Que Òdena és un racó que existeix de Catalunya. Un indret molt tranquil, acollidor, càlid i verd. També és inevitable pensar en el vostre castell. Tots els que van fer l'examen del certamen de la Catalunya Central de l'any passat ens va quedar molt clar quantes cares té la vostra torre. Com tots sabem, en té 11, i a qui no li sorprèn una torre d'11 cares d'una construcció del segle X? Doncs que l'any passat es va fer la programació del pubillatge de Catalunya Central aquí a aquest poble. I encara estem agraint de lo bé que va sortir i la feina que van tinguer, no? Perquè això és feina, i això a vegades aquests potser no veuen, però la gent que participa, que ho promou i ho fa, veu la feina. Hereuet de l'Estel 2013, Albert Sánchez i Fabregat. Pubilleta de l'Estel 2013, Eva Marçal i Domínguez. Sònia Prieto Mabres. I ara sí, ara el nom de la pubilla. Pubilla d'Òdena 2013, Georgina Gavarró Morente. Moltes felicitats i molta sort a tots. Agraeixo molt que se m'hagi escollit com a pubilla enguany. Ja vaig tenir fa uns anys l'oportunitat de representar aquest poble i és un gran orgull poder-ho tornar a fer amb tots vosaltres. Espero poder-ho fer també com els hereuets i pubilletes i el Xavier i la Mireia, sobretot, que ens han deixat el llistó ben alt. Visca Òdena, visca el pubillatge i visca Catalunya. Visca el pubillatge i visca Catalunya. Viure!